un paquet de mesures que ascendeix a 100 milions d'euros per desconvocar la vaga i acosta posicions a les reivindicacions del sindicat de metges. Proposen contractar 200 facultatius i remunerar les hores extres per tal de rebaixar la sobrecàrrega. Han tornat a sortir al carrer en els diferents punts, els diferents llocs. Més discursos, més recursos, més bates. Els metges han portat fins a les portes mateix del Departament de Salut la seva demanda d'unes condicions laborals dignes i de respecte per la seva feina. Han arribat... Em va agradar molt de la vaga que ens va ajuntar molt a tots els metges. Vam anar bastant a una i això crec que ho necessitava. Bastant separats tots, com si no fóssim tots el mateix col·lectiu. Molt bona idea, perquè a les Terres de l'Ebre també estàvem molt malament. La veritat que va ser un moment molt emocionant. És la primera vegada que faig vaga una vegada acabada la residència. Bé, jo me'n vaig enterar de la vaga pels mitjans de comunicació i arrel d'aquí al territori sabíem ben poc. Ens vam deixar fer el canvi de les agendes, ajustades a 12 minuts, i vam començar a tindre una mica més de límit. Estàvem fent 40 i pico, 50 tots els dies i vam poder aconseguir baixar-lo a 30 i alguna cosa. Sí que s'ha equiparat el complement d'atenció primària amb els metges de família i actualment això ja ho estem cobrant. Hem pogut escollir el nostre cap, que és una ginecòloga, amb les noves directrius que es van pactar a la vaga. Encara ens falta bastantes coses. Hauríem de poder tindre espais per fer dos parts de la nostra professió com a especialistes de medicina familiar i comunitària, que ningú ho pot fer, que cap altra especialitat ho té i que ens veten de forma constant ja directament des del pregrau perquè no ens ho ensenyen. No? La gent s'espera, portaven una hora d'espera, 2 hores d'espera, i jo crec que això no és just ni per l'usuari, perquè se li està venent una sanitat que no existeix, ni pel treballador. Moltes vegades et sents una mica sol, no? Que tot acaba la teva consulta i això crec que no és just. No tenen tanta pressió a nivell d'agenda, però sí que és veritat que com que encara manquen recursos i professionals, al final la feina està i s'ha de treure, no? Llavors se nota, però no s'acaba de notar. Jo crec que falten encara recursos. Nosaltres, els ginecòlegs, es va pactar que es sortirien les places de primària i encara no han sortit i ha passat un any. L'última convocatòria va ser fa 13 anys. Hi ha dies que tinc la sensació que sóc la secretària de tothom. Informes, papers, receptes dels especialistes hospitalaris que no han pogut fer aquell dia receptes o no han volgut, la derivació del tal o el qual, diferenciar molt bé i que cadascú assumeixi la seva feina. Nosaltres ja en tenim prou. Hauríem d'intentar trobar una bossa de metges ben remunerada, ben feta, i que això seria l'ideal perquè ningú vagi ofegat. Que lideri tot aquest procés, evidentment, penso que és qui ho ha de fer, han de ser una mica les mosques cojoneres, no? Que ens permeti treballar a gust, ser feliços, donar una bona qualitat, perquè la població se la mereix. No sabem què estan fent, llavors que hi hagi una millor comunicació amb els líders sindicals. Simplement treballar dignament, en dignitat, és molt important. Llavors, bueno, ànims i això, i que no pare. La lluita continua! La lluita continua! La lluita continua! La lluita continua! La lluita continua!